Com cada setmana, quan arriba el dijous, tots pendents de l'activitat del cap de setmana que ve a contar la regidora, en aquesta ocasió, de Cultura, de l'Ajuntament d'Amposta, Inés Martí. Què tal, Inés? Bon dia. Molt bé, bon dia. Avui fresquets, eh? Sí, van baixant les temperatures. Ho dèiem en començar el programa, que dissabte les mínimes podrien estar als voltants dels 18-19, eh? Les mínimes, que dormirem en llençolet. Mare, no és cap problema. Sí, sí. Bueno, dic regidora de Cultura perquè són moltes altres àrees que porta Inés Martí, però en aquesta ocasió està aquí com a regidora de Cultura i responsable màxima d'aquesta agenda lúdica i cultural. Així que ens explicarà com es prepara aquest cap de setmana, primer cap de setmana d'agost, i l'anterior, el de festes majors, que això és d'aquí, eh? Sí, sí, home, un cap de setmana intens, com, jo crec, com tots els caps de setmana. Com tots els caps de setmana, pràcticament. Sí, sí, sí. Debat d'algun que fa un petit parèntesi allò per descansar, però la resta amb molta activitat. Per exemple, quan comencem aquest cap de setmana? Bueno, de fet, ahir van començar les festes del Poble Nou. Això ho anem dient, sí. Per tant, tots aquells que tinguin ganes, bueno, pues de fer un avançament ja de festes, que tinguin ganes que vagin al Poble Nou. Ahir van fer la presentació i, bueno, durant estos dies, pues, hi hauran des de carrosses, des de balls per la nit, en diferents orquestes, des de dinars, des de bous, de, bueno, una mica de tot. A mi em xoca, el Poble Nou, que sempre hi ha molta gastronomia, eh? Tenim botifarrada, llangonçada, paella, estofat, sempre, tots els anys hi ha gastronomia, sí. 100%. Sí, sí, a tope, a tope. Lo de la gastronomia no falla. Bueno, és una manera també de gaudir al voltant de la taula, no?, al final. Sí, sí, que s'apropa tota aquella gent que està als voltants del Poble Nou, tota la gent d'Eucaliptus, tota la gent que està als voltants fent vacances. Més coses. Bueno, i després també este cap de setmana tenim lo del Tachamber. El Tachamber, este festival de música de cambra, que de fet ja fa dies que va començar, i que pràcticament estem ja a la cloenda. Avui hi ha un concert a Ulldecona, un antic convent de 300 anys. Sí. Bueno, és un antic convent, però que encara està en actiu, perquè encara hi ha... És el convent de les monges de clausura, que és dia de Ulldecona. I avui és el concert allí, i demà i passat demà, és a dir, divendres a les 9 i dissabte a les 9, tindrem els dos concerts centrals, que són els del museu. I després, el diumenge, per a aquells que encara no n'hagin tingut prou o que vulguin gaudir més d'esta música o que potser no han pogut anar a cap concert, doncs que sàpiguen que el diumenge al matí podran també gaudir d'un concert al convent de Sant Salvador, en visita guiada en cata de vins, a partir de les 10 del matí. Molt bé, ho recordem el temps. Crec que és el col·legi de les monges agustines? Agustines, sí, senyor. Molt bé. Les monges agustines d'Ulldecona, sí, 300 anys d'història, efectivament. Sí. Un del Tachamber Music Festival que està tenint molt d'èxit, ho dèiem en les notícies, i que crea sensacions, això, dels concerts individuals i totes aquestes activitats que porten a cap, així com els joves, que s'incorporen. Sí. Més coses. Bueno, i després tindim... ahir vam començar els assajos de la Jota a la plaça d'Ajuntament. Són dos dies que fem d'assaig. Ahir vam començar a les 9 de la nit a la plaça de l'Ajuntament, i per als que encara o no s'han enterat o no han tingut temps o no han pogut, que el dimecres que ve tornem a tindre un altre assaig a les 9 de la nit, el mateix, a la plaça d'Ajuntament, i per a recuperar este ball de Jota que es feia a la plaça de l'Ajuntament, antigament, i que ara l'han volgut recuperar. I que es farà el dia de la Festa Major, Sí, sí. A la mateixa plaça de l'Ajuntament. A la mateixa plaça. L'última oportunitat d'assajar, és el proper dimecres, perquè... Bueno, i si algú que no cal... Hi ha gent que ja en sap de ballar la Jota. Sí, per tant, poden vindre el dia de la Mare de Déu a ballar-lo, però si, per als que no en saben, que en volen aprendre una miqueta, és fàcil, Són els passos més simples. Podran vindre a les 9 de la nit, el dimecres que ve, dia 9. Alguna cosa més que destacar? Bueno, després tenim també tenim este cicle d'Ebre, Música i Patrimoni, que és de tot el territori, i que de fet ja ha començat, i ara este cap de setmana també podem gaudir també de concert a la Galera, si no recordo malament. Una a la Galera i una altra a Mas de Barberans. I, per tant, si volen, poden visitar la web també per saber també tots els concerts que hi ha al voltant d'aquest cicle. El d'Amposta serà el 2 de setembre, ja ho avanço.
però que n'hi ha també, com bé hem dit... L'2 de setembre serà qui imposta la, sí, l'activitat acústica i noves tecnologies. Però no? Que també n'hi ha a l'Ermita d'Ulldecona, hi ha a Corbera d'Ebre, bueno, hi ha diferents espais i que podran gaudir d'aquest cicle que organitza el museu conjuntament amb el Consorci i en altres equipaments del territori, i que la veritat és que està tenint molt d'èxit. Per tant, aquells que vulguin també disfrutar d'aquest cicle també poden, este cap de setmana, acompanyar a, bueno, a la gent que hi participa. Doncs ja ho sabem, música, jota, també aquestes exposicions, diferents activitats que ja es preparen, com les festes del Poble Nou, que seguiran fins al diumenge, per a omplir l'agenda del cap de setmana. No sé si hi ha alguna cosa més, Inés? Bueno, tenim una cosa que ja és pel dijous que ve, però ja, ja, podem avançar, ja ho avanço, que és per al dia 10. El dia 10 tindrem dues activitats, una exposició al museu, al casino de Rotllant, de Josep Rotllant, uh-huh, a les 8 de la tarda, i després a les 8 i mitja tindrem este teatre infantil, teatre familiar, organitzat per el grup Terra Baixa, però en este cas per un grup de xiquets i xiquetes, a les 8 i mitja, que es farà al Casal Cívic. Això ja és avançament, tot això de festes ja. Pues ja ho saben, el dijous ja tenen un prefestes amb teatre i exposicions. Uh-huh. Vagin ben en nota. Inés, moltes gràcies, que tinguis un feliç dia, gràcies, un bon cap de setmana. Adéu. Adéu. L'activitat lúdica i cultural de la setmana, com sempre, repassada aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio amb la regidora Inés Martí.